Què hi ha darrere de l'uniforme, de les sirenes? Quan un agent de policia es troba en una situació límit, què és el que realment guia la seva conducta? Doncs avui ens submergirem en el document que intenta respondre precisament això, el Codi Ètic. Perquè, clar, hi ha les lleis, hi ha els reglaments, però hi ha alguna cosa més, oi? Una mena de brúixola moral interna. I és justament aquesta idea la que ens porta a parlar de l'ètica professional, d'aquella promesa, en el fons, que un agent fa a la societat. Bé, doncs, anem-hi. Per entendre bé de què va tot això, hem de començar per la base, per l'arrel de qualsevol codi de conducta professional. I aquí entra en joc una paraula que pot sonar una mica tècnica, però que és clau: deontologia. Perquè ens entenguem, és una mica com el jurament hipocràtic que fan els metges o els principis ètics d'un periodista. No parlem només d'una llista de coses que es poden fer i que no, sinó d'un compromís de fons amb uns valors que al final són els que donen sentit a la professió. I aquesta idea és molt potent, perquè un codi com aquest no és només una garantia per a la ciutadania, sinó que també és un compromís que la gent agafa amb si mateix. És un pacte personal, amb la seva consciència. O sigui que la promesa va en dues direccions. I aquí veiem un canvi de mentalitat que és fonamental en la policia moderna, fixem-nos-hi bé. Ja no n'hi ha prou amb allò de respectar els drets, com si fos una cosa passiva. No. El salt qualitatiu és passar a garantir i protegir activament aquests drets. És assumir un rol proactiu. I això, de veritat, ho canvia tot. Val, però aquesta idea de ser garants, actius, d'on surt? Doncs no és una cosa aïllada, ni molt menys. De fet, forma part d'un estàndard molt més ampli, un marc comú que s'ha establit a nivell europeu. Anem a veure-ho. Ens hem de situar a l'any 2001. En aquell moment, el Consell d'Europa fa un pas endavant molt important i estableix un marc comú per a l'ètica policial. Compte, no és una llei obligatòria, sinó una recomanació, però una recomanació amb molt de pes. És, en essència, el punt de referència per a tots els estats membres. Una manera de dir, ei, aquesta hauria de ser la nostra base ètica compartida a tota Europa. Llavors, quin és l'objectiu de tot plegat? Doncs, bàsicament, unificar criteris. Que tots els cossos de policia d'Europa parteixin d'una mateixa base. I aquesta base se sostén sobre dos pilars gegants. Per una banda, la protecció de l'estat de dret i, per l'altra, justament el que dèiem abans, la defensa activa dels drets humans. Molt bé, ja tenim el paraigua europeu, el marc general. Ara el que farem és aterrar tot això. Verem com aquests grans principis es concreten en un cas molt específic, el de la policia de Catalunya. Doncs aquí el tenim. Aquest és el document clau del qual parlarem avui. Es va aprovar l'any 2015 i no va sortir del no-res, Va ser el resultat de tot un procés de recerca per agafar aquells principis europeus i adaptar-los, aterrar-los a la realitat d'aquí. I aquí hi ha un punt que és molt, molt important entendre. Aquest document no és una llista de normes amb sancions, no és un reglament disciplinari. El seu objectiu és un altre. Vol ser una eina per aprendre, per formar, una guia que inspiri. És que l'objectiu final no és tant imposar regles, sinó modelar una cultura, crear un llenguatge ètic comú, uns valors que tothom comparteixi, i que aquests valors serveixin d'inspiració per a cada actuació, ja sigui la més petita i rutinària o la més complicada. Al cap i a la fi, es tracta de recordar sempre què implica a nivell de drets i deures portar l'uniforme. D'acord. Hem vist la teoria, el context europeu i el cas concret de Catalunya. Ara, si haguéssim de quedar-nos amb l'essencial, amb el moll de l'os, quins serien els punts clau de tot plegat? Anem a resumir-lo en 4 idees principals. Doncs anem a pams. La primera idea clau, ser garants actius de drets, no només respectar-los. La segona, tot això no s'inventa del no-res, sinó que s'alinea amb uns estàndards europeus. Tercera, la base de tot plegat és la defensa de l'estat de dret. I la quarta, i potser la més diferencial, l'espírit del codi, que no és un reglament per castigar, sinó una guia per inspirar. Aquestes serien les 4 potes que aguanten tota aquesta estructura ètica. I arribats a aquest punt, tot ens porta a una reflexió final, perquè al final un codi ètic és més que un document, és una declaració pública d'intencions, una promesa. Llavors, la pregunta que queda a l'aire és com pot aquesta promesa, si realment es compleix, convertir-se en la base sòlida de la confiança? Aquesta confiança que, al capdavall, és l'element més crucial de tots en la relació entre la policia i la societat a qui serveix.